sorgir per la meva mestra que ha dit que va dir lo del cinema. Aquest any està molt competitiu. Crec que ens costarà aquest any. Pròximament les millors finals! Un rodatge de veritat. D'aquesta càmera, acció. La idea va sortir quan vam començar a pensar Yo creo que podemos guanyar. que nunca más volveré a pasar hambre. Corte! Quin curt para això? Que ho han preparat bé. Fer com un museu amb diverses pel·lícules. Els Beatles, Indiana Wars, faran dues interpretacions en total, que serà la d'Indiana Jones i la de Star Wars. Va sorgir de centes i centes de discussions que... És difícil guanyar, però podem guanyar. Esperem que us hagi agradat i sobretot que l'heu disfrutat en tota la vostra vida. Joaquim Martín, que viatja des del futur. Eureka! Ho hem aconseguit! Hem viatjat en el passat! Estem a l'any 1960. Quina idea tenim sobre les pel·lícules que es feien antigament. D'allà es començar a fer les escenes de les pel·lícules clàssiques. Desconfiem molt en el que fem. Toca l'altra vez. I pensam fer una entrega de d'Òscar. Estem vigilada. Involucrarem en el jurat. El que més compta és l'originalitat i que el jurat tingui que participar. Aquí. Va, Dani! Pensem guanyar els premis perquè... I per com ho fem? Fer una recopilació de pel·lícules de ja fa bastants anys fins a l'actualitat. Com ens hem organitzat massa tard. Com ens ha costat. Nosaltres som artistes i ho fem molt bé tot. Has notat Leonardo? Ara ho conec! No, jo conec el fragment de les quals. Abracadabra! I van dir per què no fer la cerimònia d'Oscars. Senyores i senyors, tenim l'orgull i l'honor de presentar-vos. La gala de presentació dels 50 anys de cinema clàssic. No hem tingut ningú problema, està de bon rotllo i esperem que tot vagi bé. Les possibilitats de guanyar són mitjanes o altes. Un videoclub en el que els personatges de les pel·lícules antigues a les 12 del vespre renacen. Em falten 4 persones. De 12, falten 4. Quant de temps sense jugar? Ja ho enyorava. Tenim possibilitats, si tots ho fan cutrement, però bueno... Oh! Algo és algo. Ens hem passat a una idea d'una baralla de l'oest, amb molt de vaqueros, amb ballarines... La idea la vàrem acabar de seguir ahir a hora baixa. Anda fora! Estava preparat, però no ho passem bé. El Mago Dios! El Mago Dios! El Mag de Gos! M'agradaria anar a qualque lloc que no es pogués. No falta material. Segueix el camí de Relló del Drogues. Hem tingut ayuda del professor d'Economia. Tenim moltes possibilitats de guanyar perquè com paren currar molt. Com a casa necessita cap lloc! Com a casa necessita cap lloc! Com a casa necessita cap lloc! Fer una discoteca o un
intent de discoteca. Hem discutit molt a l'hora de les idees i tot. I jo crec que tenim moltes possibilitats de guanyar perquè estem preparats. Compto amb molt poc temps per preparar l'escenari, per preparar els balls. Cantarem en directe, que són coses que no fan les classes i No m'agrades que estem amb el que ja tens això. És difícil, molt difícil. És una feina dura. Ara arriba el moment més difícil d'aquesta jornada que és decidir. Molt bé, i començant per la categoria dels més joves, els més petits, del primer i segon d'ESO, els que estan premiats amb una jornada sencera de sortida són Rodant, de primer d'ESO B. Segon premi amb una sortida de mitja jornada i l'Òscar és quart B. The winner is Llums Clàssics i Acció. Cabrón.